Pues el tio, o sigui, jo li vaig compartir, saps, com per fer... Saps això d'Insta ara que es poden composar dos, o sigui, compartir una mateixa foto des de dos comptes diferents alhora, pues li vaig compartir i el Pau em va dir que no, o sigui, ell es feia el tonto i em deia com que no li sortia i tal, i després vaig descobrir que òbviament sí que li sortia, simplement que estava, o sigui, que m'ho estava com denegant, saps? O sigui, que em deia que no, que és, tio, com tenim 5 anys, jo. Ja, però jo crec que això, o sigui, en Marcos és així, saps? Vull dir que és un tio que l'Insta el té com super professional o no sé, flipat. Ja. No, sí. Vull dir que jo no li tinc en compte, vull dir que no, o sigui, que no em barallar ni res, però no sé com un... Por supuesto. Muy buenas noches, Tecna. Soy Juan. A tu t'ha passat que tens com la típica persona que us seguiu a Instagram com des de fa un huevo però realment no coneixes de res? Com no coneixes de res, però llavors per què us seguiu? No, vull dir, una persona com que... O sigui, sí que la coneixes, però com molt de retruc, saps? Com que típica tia que veu fer Menja Tinder el 2017 i et va dir sí, és que ara estic d'exàmens, ja parlarem d'aquí uns mesos i no heu tornat a parlar, però tampoc us heu tret el follow, saps? I d'això fa 8 anys. Ja, no, sí que en tinc algun, però vull dir que és una minoria, saps? Que jo crec que sempre hi ha algun seguidor d'Insta que penses, per què collons el segueixo, saps? O sigui, com, no sé. És que just l'altre dia, o sigui, estava com fent això, neteja de l'Insta, no? I vaig donar-li un follow a una tia que feia com, no sé, com 7 anys que seguia i... Però no ens hem vist mai a la vida real, saps? Crec que la conec de Tinder, és que ni me'n recordo, però la seguia des de feia 7 anys, saps? I va ser raro, tio, es va fer molt estrany. Però estrany de què, si dius que no la coneixies? O sigui, estrany perquè de cop és com... No ho sé, com que era com un... Hòstia, no sé, he vist com part de la vida d'aquesta tia, saps? O sigui, com que he viscut, vale, a través d'una pantalla i super... Jo crec que tota aquesta palla mental te la fas perquè era una tia, Vull dir que si hagués sigut un tio, jo dubto... Bueno, no sé. No sé, però no et pensis, vull dir, és una tia... O sigui, sí que és atractiva, però no... Vull dir que no és una tia que pengi... Fototetes. No, ni fototetes ni fotorreu, vull dir que tampoc penja fotos d'ella mateixa, saps? O sigui, sí, alguna, però que és raro, saps? Vull dir que conec els seus amics, o sigui, no els conec perquè ella tampoc la conec, però com que els sé identificar, saps? Surt un Instastory seu i a mi em tapes el nom de dalt i sé que és seu. Això és molt heavy. És com que, saps? Segurament si em preguntes sé més detalls de la vida d'aquesta tia que del meu tiet-avi, saps? No, clar, a veure, dit així sona heavy, sí. O sigui, tu creus que si en comptes de ser una tia hagués sigut com un tio feo, que tampoc fos massa interessant, l'hagués deixat de seguir fa temps sense cap mena de... saps? Sense palles mentals d'aquestes? Bueno, ho veig menys probable, no sé. O sigui, no sé, digue-m'ho tu, amb un tio no t'ha passat, no? Pues ja està. Ja. No, és que potser m'hauria de treure l'Insta un temps, no? Bueno, de fet és el que em va dir la meva psicòloga. Però volia començar com per això, saps? Com per fer neteja de penya, no? Sobre todo a Leonor, especialmente el carmín. ¿Te gusta pintar? Marta, es deia. Bueno, es diu encara, suposo. Però no sé. Ya veo que no eres muy femenina. Marta. Marta Casanovas. Marta Casanovas, /. És que veus, no em sé ni el seu nom d'usuari, realment, Casanovas. Qui es deia Casanovas? O sigui, que el recordo, però no... però per sobre, saps? Sí. Tu, posem la pel·li d'animació aquella que has dit, no, perquè aquesta no l'estem mirant. Marta. Suena ese nombre.